La realitat virtual ha entrat també als parcs d'atraccions i ha canviat la manera de viure les emocions en una muntanya russa. De fet, als Estats Units, al Japó o a Alemanya, això que veieu ja està passant. És una nova tendència i, com en aquest parc de Los Angeles, més d'una quarantena de resorts ja ho estan aplicant. Les protagonistes de la pel·lícula són les ulleres de realitat virtual, que permeten que l'usuari s'endinsi en un món simulat mentre sent la velocitat i els revolts de les muntanyes russes reals. Una de les empreses pioneres a implantar aquesta tecnologia als parcs d'atraccions la trobem a Alemanya. Fa un parell d'anys que van començar a experimentar i a hores d'ara ja han incorporat la realitat virtual en una trentena d'instal·lacions d'arreu del món. I sembla que això no té fre. Thomas Wagner és un dels fundadors d'aquesta empresa i ens explica que la clau de tot plegat es troba en el sensor instal·lat al vagó de la muntanya russa. Aquest dispositiu monitora la rotació de les rodes i, enllaçat amb les ulleres de realitat virtual, sincronitza la simulació amb el camí real de l'atracció. Segons Wagner, aquest punt és crucial perquè l'usuari no es maregi i perquè acabi experimentant totes les emocions. What they experience in there is something that hasn't been around before. You can actually sit on a flying dragon, ride a flying dragon without seeing any rails. We can do inversions, like turning around the car in virtual reality and putting the guests upside down, even though the rails do not put you upside down. We can accelerate much stronger. We can have much higher velocity, taller heights and bigger dimensions. Amb la realitat virtual és fàcil canviar el decorat, els personatges i la història, mantenint les mateixes instal·lacions. Per als parcs sembla que tots siguin avantatges, però i per l'usuari? Un equip de la Universitat Oberta de Catalunya està estudiant quines conseqüències pot tenir aquest efecte multiplicador de les emocions que produeix la realitat virtual. El hecho que es virtual no quiere decir que no tiene consecuencias y que no genera emociones muy fuertes. Entonces, por un lado está bien, pero por otro lado puede ser traumatizante. Es un poco como en la vida real. Si tienes miedo de altura, no vas a subir a una rueda de fortuna muy alta porque ya sabes que no lo vas a superar. Está bien hacerlo con precauciones. En qualsevol cas, la realitat virtual és un terreny encara per explotar i el món de les atraccions en pot sortir molt beneficiat. De fet, l'empresa alemanya ens ha confirmat que més aviat del que ens pensem ho veurem als parcs d'atraccions de casa nostra, però no ens ha volgut donar més pistes. Das ist der Hammer!